Arriben les nominacions als Oscars, premis a les que es consideren les millors pel·lícules fetes l'any anterior, considerades, això sí, per l'Acadèmia Americana. I com cada any, una vegada ja se saben les nominacions, arranca la travessa dels Oscars, travessa organitzada pel programa La Butaca Indiscreta, conduït per Juan Pablo Beas. Enguany, amb novetats, menys categories, les 7 principals, tot això per fer-ho més senzill. I com no podia ser d'una altra manera, les xarxes socials agafen protagonisme. La Butaca Indiscreta aprofita l'estrena del seu grup al Facebook per crear una categoria exclusiva de votació per internet amb un premi d'un sopar per a dues persones, gentilesa del col·laborador Bar Restaurant de Tapping. El premi principal continua sent un any de cinema gratuït per a dues persones, el Cinema Sàtriums, un premi que pels amants del setè art és com caramels pels més petits. Les butlletes les podeu recollir i depositar-les a la biblioteca Cinema Sàtrium, de Tapping i l'Espai Jove. Les votacions es podran fer fins al proper dia 24 de febrer. Com dèiem, organitzat pel programa La Butaca Indiscreta de Ràdio Sant Andreu i la col·laboració de Cinema Sàtrium, de Tapping, l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, Mi Café i aquesta casa, Sant Andreu Televisió. Sort a tots!